Hem tingut un diumenge molt assolellat i amb temperatures suaus, però també un ambient molt sec. Hola, què tal? I és que ja ens agradaria poder fer una mica de màgia i poder convertir aquest sol espaterrant amb aquesta pluja. Però de moment, això, els miracles no existeixen i hem de tenir molta paciència perquè de moment estem en una situació d'alta sequera i a mig termini tampoc veiem la llum al final del túnel amb aquest sol que de moment és protagonista. De fet, aquest sol espaterrant l'hem tingut també el dia d'avui, al llarg de tot el dia, i podem veure aquesta imatge, per exemple, de l'Edu Gómez a l'Estartit, a primeres hores del matí, on ja veiem que el cel estava ben ras i ben tranquil. Unes precipitacions que de moment no estan arribant, i ho podem veure amb aquest mapa del Meteocat, on ens mostra l'escassetat d'aigua que hi ha hagut al mes d'octubre. Aquest és el percentatge de precipitació respecte a la mitjana climàtica del 1991 al 2020. I ja veiem que aquest mes d'octubre, sobretot a les comarques gironines, quasi ha plogut un 0% del que havia de ploure. De fet, a tot l'interior de Catalunya, a la costa i també a les Terres de l'Ebre, la pluja ha estat molt inferior del que hauria de ser en aquestes èpoques de l'any. Únicament es salva en els Pallars i també a l'Alt Pirineu, encara que les pluges tampoc és que hagin estat gaire gran cosa. Què esperem per al dia de demà? Doncs seguirem igual. No s'esperen gaires canvis, únicament sí que notarem una baixada de temperatures a tot el territori i núvols baixos que ens acompanyaran amb boira costanera a la costa al llarg de tot el dia. A la resta del territori bastant de sol i únicament alguns ruixats que apareixeran al Pirineu i al Prepirineu per la tarda i fins i tot podríem esperar alguna nevada molt residual a l'Alt Pirineu i a la cara nord, amb nevades que estaran en els 2.200-2.400 metres. Què esperem per als pròxims dies? Doncs sí que plourà una mica en el Pirineu, però poca cosa. Tampoc esperem grans ruixats. Algunes nevades que també, per exemple, el dimarts seran amb cotes més baixes, de 1.500 metres, i el dimecres també tindrem alguns plogims. A la resta del territori, molt de sol i una baixada de temperatures. Així que, de moment, de màgia ben poca, però de sol tot el que vulgueu. Que vagi bé.